Bé, estava paisatgent que pega manotat, tat, i bé siga en el treball o bé siga a l'escola, que diríem, tat, a l'hora d'esmorzar no tenen més castanyes que anar-se'n al bar o se ho porten de casa i tirar-me d'allioli. Bocadillo de tortilla en aioli o chorirs en aioli, què diríem, tat? Un dilluns a les 9:30, 10 del matí, tirar-me de bocadillo d'aioli, no deia? Però que no penseu en la gent que hi ha al costat, que després arriba això del bar, que s'ha fet també un carajillo, tu, i pais que tinga una atmosfera pròpia, tat? I sa persona que tens al costat del treball i vas a preguntar-li algo tal, i s'ha rebotat com si fos un frontó. Escolta, Pedro, que... Au! Quina olor que fan! I a lo millor després han fet un pai de taronges. L'olor que dius això. No tenen vergonya ninguna ni respecte per la gent que està al costat, tat, treballant o intentant estudiar. Que barbaritat, tat! Això és una de les pitjors coses que pots fer. Fet un bocadillet en aioli, en un pai de castanyes, tat, què diríem? Bé, vés-te.